un dels consellers del govern aquest que tenim va dir que, bueno, que la, podíem ampliar l'aeroport perquè total en 20 anys s'hauria amortitzat per quan s'inundés. I crec que no van pensar gaire en que aquí vivim bastanta gent i que potser això de que s'hagués d'inundar alguna cosa en 20 anys ens importava una mica. Què ho hem fet? He vist aquest poble fotre's una letxa contra una altra letxa i a tornar a aixecar-se i tornar-ho a fer. He vist com Plataforma per Catalunya entrava en aquest ajuntament, ens denunciava a tots i nosaltres anàvem i sabíem que ells eren més i que eren més violents i que els era igual tot i tanmateix hi érem. I el que no pot ser és que ens estigui dient a la CUP que perquè diem que els nostres vots valen alguna cosa i volem parlar del referèndum que té un 70% del suport a Catalunya, estem carregant-nos la democràcia. Escolti, perdonin, la democràcia se l'estan carregant quan hi ha no sé quanta mil persones que no poden votar, quan es desnona la gent de casa seva, quan no hi ha una feina en la que puguis treballar 20 anys seguits perquè s'està canviant tota l'estona, quan la meva generació i les que venen darrere, aquest futur que seran dels joves, no viuran mai a la mateixa casa, però és que què? Un any, dos anys? Meritxell Batet dient que la gent no té problemes per pagar el seu habitatge. La ministra d'Economia dient que s'ha de parlar de que ens jubilem als 70. O sigui, és tal barbaritat que no m'estranya que hi hagin compareixença, no m'estranya que hi hagin compareixença. I aquí nosaltres fem autocrítica, perquè moltes vegades no hem estat a l'alçada. Moltes vegades hem col·locat un horitzó que de tan lluny era impossible. I sabem el que són ells. Sabem que són una gent que anirà com una pisonadora, que estan prohibint revistes, que han decidit que el nostre idioma és terrible, que han decidit que... O sigui, a mi se'm trenca el cor de pensar que ara mateix hi ha adolescents a València que no poden sortir a l'armari perquè tenen por. Que ens importa que hi hagi una bandera, perquè no és una bandera, no és un símbol, és precisament que vam poder conquerir que allà estava jo. I ens importa que hi hagi revistes en català, perquè resulta que és la nostra llengua, que l'hem après a tranques i barranques alguns i que la defensarem fins a les últimes conseqüències. Quan dic que el vot importa, ho dic perquè precisament són els barris que tenen menys renda aquells que opera especialment l'abstenció. És a dir, a Sarrià s'aixequen el diumenge pel matí, van a missa, mengen paella, copa, puro i voto. Cada vegada, perquè ells voten cada dia. Ells no voten com nosaltres cada vegada que ens conviden a les eleccions. Ells voten cada dia si pugen el lloguer o no pugen el lloguer, si ens puja l'electricitat o no ens puja l'electricitat, si puja la benzina o no puja la benzina, les nostres vides, en quina llengua, si els nostres crios tenen escoles públiques o no. Ells voten cada sant dia. I a mi no em dona la gana i l'únic que pot prometre la CUP realment que pot fer el Congreso és dir que no és normal. No és normal que mori gent a Melilla, no és normal que pugin els sous, no és normal que pugi com puja la compra, no és normal que el senyor de Mercadona s'estigui embutxacant el nostre sou del mes en minuts, no és normal tot això i que haurem de plantar-li cara. Realment la trinxera antifeixista estarà al carrer, però nosaltres com a mínim haurem de poder posar alguna cosa. I crec que avui dia donar la cara hauria de tenir un valor. I crec que el que esteu fent en realitat vosaltres és donar-la. Nosaltres simplement estem al servei.